Buenas noches, señoras y señores. Soy Pepe Rubianes, actor galaico catalán. Digo galaico porque nací en Galicia, aunque casi nunca he vivido allí. Y catalán porque he vivido siempre en Cataluña, aunque nunca he nacido aquí. Entonces, una gracia, un gag, si les hace gracia, se los regalo para ustedes. Es malo de cojones. La verdad sea dicha es que yo soy galaico catalán porque yo me llamo José Rubianes, en gallego Rubians Alegret. Lo cual quiere decir que Alegret, mi segundo apellido, es originario de Cataluña, dado que mi tatarabuelo, María Alegret, era de Barcelona. Fue uno de aquellos empresarios catalanes que emigraron a Galicia a finales del siglo pasado para la explotación de la industria marisquera. Para allá se fueron una veintena de ellos, se instalaron en las Rías Altas, en las Rías Bajas de Galicia. Todos se hicieron multimillonarios, menos mi tatarabuelo. Fa 15 anys, Albert, que ens va deixar. Sí, sí, 15 anys que es va morir, amb 61 anys. I una cosa que no em trec del cap és pensar com seria ara el Pepe Rubianes amb 76 anys. No? 76 anys. Si tindria un bon envellir, per exemple, o... Clar, sí, no ho sabem. No, segurament la seva vida, me l'imagino caminant, fent la seva gimnàstica que feia cada dia... Més relaxat, potser, no? Però no sé quina presència pública tindria, saps? Últimament ja li costava més, marxava molts mesos fora de Catalunya, que fes teatre, allò... Diguem, el havien de fer quadrar, no? I ara no sé quina presència pública tindria. Vull dir que molta gent quan pregunta què diria el PP d'això, sí, home, això és important, no? Però com seria ara el PP? Que és una figura molt transversal. Era una figura molt transversal, no? Potser la que més? A més, vull dir, si fessis una llista de catalans que entren bé, diguem, a tot tipus de gent... Fatxes no, ja no els volia, diguem. Però sí, home, el PP és molt transversal. A més, ha passat una cosa molt curiosa, que és que... jo crec que quan es mor un personatge conegut, normalment han de passar molts anys abans no se'l recupera. I llavors se'l recupera, se li fan homenatges i tot això. Amb el PP no ha passat, això. Fins al punt que té un carrer a la Barceloneta, que té un carrer on ell ara vivia. O sigui, el que era el carrer Almirall Cervera, ara és el carrer Pepe Rubianes. Això em sembla... fantàstic. Que, a més, fa cantonada amb Joan de Borbó. Que dius, ja, és Pepe Rubianes total, al lloc, no? El dubte és pensar... No sé, saps allò? Hi ha gent que fa insubmissió, hi ha gent que no li ha dit mai Francesc Macià a la plaça Francesc Macià i li continua dient Calvo Sotelo, no? I deu haver gent a Barcelona que agafa un taxi i diu Almirall Cervera, o Almirante Cervera, per no dir Pepe Rubianes. No ho sé. Clar, tu el vas conèixer aquí. A veure si te la recordes. Segon missatge. Sí. Saps de qui és? De qui? Del teu dentista. Ui, Fernando. No. Quan? Toni Gómez, el jove. Oh, sí. Ah, sí. Quants dentistes tens, tu? Ah, no, en té molt, té un de gran, de jove... Home, tinc un per cada dent. Un per cada dent. Saps quan fa, d'això? Com fa? Fa 25 anys, perquè això és l'entrevista del Mil·lenni, aquella entrevista que va ser tota la nit, 9 hores, i era el 99, i diria que era el març del 99, o sigui, diria que coincidia... també, més o menys, amb la data que va acabar morint. O sigui que d'aquí tots tenim 25 anys menys. Que eren 9 hores d'entrevista, era? 9 hores, sí, sí, va començar a 2:15 i fins a 7:45. I llavors hi havia plató, hi havia una festa muntada al Nicabana, on anàvem passant personatges i a mitjanit, doncs, imagina't, massatges... entrava un massatgista i feia massatges amb el Toni Soler i el Pepe Rubianes, i en fi de tot. Sí, sí. Clar, és l'única persona que hagués aguantat, suposo, una cosa com aquesta, no? Perquè no callava, és a dir, tenia sempre alguna cosa a dir. Però pel mateix motiu també que deies abans, és a dir, era una persona que et garantia l'espectacle, però també era prou transversal. És a dir, tu per estar-te 9 hores mirant la tele ha de ser algú que et caigui bé i que li caigui bé molta gent. És a dir, no només perquè era un gran showman, no només perquè t'assegurava unes grans entrevistes, sinó també perquè li agradava a moltíssima gent. O sigui, el Pepe era una mina a la tele. I a més, durava moltes entrevistes, és a dir, li agradava la conversa, no? Moltes, moltes, sí, sí, clar, era un... A més, el Pepe passava una cosa, jo crec que el Pepe mai va tenir el seu programa de televisió, mai va tenir el show de Pepe Rubianes, no? Per què això? Ah, perquè el teatre sí que feia els seus espectacles, sí, i ho hagués aguantat perfectament. Clar, jo crec que el Pepe es havia acostumat més a treballar sol que no pas a treballar amb molta gent. Tampoc li agradava especialment treballar. I llavors, per ell era perfecte, era una figura... Tampoc era col·laborador, els programes. Era una figura a mig camí entre el convidat i el col·laborador, que anava passant regularment per tots els programes d'aquesta casa. Sí, quan entrevistaves... per una obra, per exemple, sí, venia a parlar de tot menys de l'obra. Exacte, sí, sí. Sí, sí, perquè tu ja sabies que, diguem, era una categoria com diferent, la del Pepe, no? Entre
No cobrava, però ja li anava bé, diguem, per la seva promoció, però era una categoria entre el convidat i el col·laborador. Jo vaig fer, mira, una mica abans d'això, és a dir, quan jo entro al Terrat, que entro de guionista de l'Andreu Buenafuente, l'Andreu m'encarrega que faci un pilot amb el Pepe Rubianes per presentar un programa, un concurs a Televisió Espanyola, que es deia Pepe Pregunta. I tu vas fer el pilot a Pepe Rubianes? Vam gravar el pilot, sí, sí, que no es va emetre mai, com altres pilots ha fet, eh? Això ho guardes? No, no guardo. No guardo. Una joia, clar. Sí. Però jo sé d'altres casos, d'altres programes, d'altra gent, que molta gent li havia anat al darrere per acabar fent un programa i mai acabava sortint. Però perquè ell no... Sí, tampoc li interessava molt. Sí, al principi deia que sí, s'hi posava, no sé què... Bueno, en fi, tants pilots que estan en un calaix, no? Però jo crec que el PP amb això va fer bé, de dir, escolta, jo a la tele ja aniré quan vulgui i no vull tenir un compromís fix. De fet, l'única col·laboració que jo li recordo fixa del PP és amb el Grasset a Catalunya Ràdio, el Món s'acaba. Allà sí que anava cada setmana. A veure si te'n recordes d'això. Tot això era per dir que el van portar a la Monumental, Pepe Rubianes, a la Monumental... Per imitar a Chamaco. I con un par. Esto es pan comido. Mira, es que te planta, Torero. Però... Mira, però això com va anar? Diverses coses aquí. Això era un programa que es deia Jo vull ser, un programa d'entrevistes que vaig fer l'any 2004, d'això fa 20 anys. I la cosa era que jo volia ser el personatge que era convidat aquell dia, jo volia ser Pepe Rubianes, i al Pepe li preguntàvem, tu, si no haguessis sigut actor, què t'hauria agradat ser? Què va dir ell? Torero, clar. O sigui, que això enllaça... I llavors, clar, doncs anem a la Monumental i demostra les teves arts de torero. Clar, això enllaça amb una cosa del Pepe, també, que és aquesta cosa políticament incorrecta que tenia. Clar. Aquí encara... Però a ell se li podia permetre tot. Sí, perquè... bueno, eren altres temps, també. També és veritat. També una altra cosa, una altra incògnita, no? Com seria el Pepe amb 76 anys? Segona incògnita. Com conviuria Pepe Rubianes en els temps d'ara? Això també és una cosa que m'he preguntat moltes vegades i que m'hauria agradat veure, perquè seria el senyal que el PP és viu, diguem, no? Però sí, aquí els toros encara no estaven prohibits a Catalunya, però, clar, imagina't ara. Imagina que fas això mateix ara. Ah, té un altre significat i té una altra història, perquè estem molt més sensibilitzats en moltes altres coses. Diuen de tot, i al final era una conya, no? Però i aquest somriure que sempre tenia? Jo crec que era una gran habilitat, una gran força, el Pepe Rubianes. Sí, sí. Perquè... se n'enfotia molt d'ell mateix, no? I de tot el que deia. Sí, era un somriure que... era impossible que no se t'encomanés, aquest somriure, no? I, a més, tenia, amb els seus espectacles també tenia aquella barreja entre un llenguatge, diguem, molt ple de renecs i d'insults, però, al mateix temps, ell era una persona molt culta, ho combinava amb frases, no?, superben construïdes i amb un llenguatge, no? Llavors aquest contrast també era font de moltes rialles al teatre, sí. Clar, molta gent per això, tu, Albert, associa amb ell per un moment televisiu que ha fet història, que és aquest. Escolta, un dia va venir el Josep Piqué. Sí. I li vaig demanar, vostè creu que la unitat d'Espanya està en perill? Què em diries tu? A mi la unitat d'Espanya me suda la polla por delante y por detrás. Tu com recordes tot allò? Mira, ho recordo perfectament, com si fos ara. 20 de gener de 2006, 5 de la tarda, va venir a explicar una obra de teatre que ell dirigia, Lorca eran todos. Una de les seves obsessions era Lorca, una altra era Machado, una persona que llegia moltíssima poesia, va voler dedicar aquesta obra a Lorca, no? Que el van matar. No? I tot això. Llavors, la primera part de l'entrevista vam estar un quart d'hora parlant de Lorca i la segona part, un quart d'hora més, li vaig dir, mira, Pepe, has vingut tantes vegades que farem una cosa, que et faré preguntes que he fet a altra gent abans que ha passat pel programa. I recordo fer-li una pregunta, per exemple, dic, mira, va venir la Mònica Terribas i li vaig preguntar si es veia de directora de TV3, que al final ho va acabar sent, eh? Sí. Tu què diries? Ah, sí, jo em veig de director i baixaria el sou a tothom, no sé què. Va venir la Isabel Pantoja i li vaig demanar si li agradaria viure 200 anys més.
I el Pepe va contestar, a mi no, a mi m'agradaria morir jove. Va dir una cosa que llavors, quan es va morir, és un fragment que vam treure, diu, perquè tu sabes lo bien que me lo he pasado, tu sabes lo que he follado. I llavors, aquesta que veiem ara, és, va venir Josep Piqué, que havia sigut ministre, no? Es va morir ara fa poc, i li vaig demanar si li preocupava l'unitat d'Espanya. I a partir d'aquí, ell va fer sortida Rubianes, tota aquella rastellera de paraules que tots la coneixíem del teatre i que estàvem amb conya, tot el públic va riure, va aplaudir, i allà es va acabar la història, i durant una setmana no va passar res. Fins que això ho va agafar Los Santos, era l'època que s'estava negociant l'Estatut, 2006, govern Maragall, tripartit. Era l'època que acabaven de tornar els papers de Salamanca a Sant Cugat, a l'Arxiu Nacional. Era una època també, diguem, allò que començava a ser calent, tot allò, no? I a partir d'aquí va haver una associació que es deia DENAES, que es va crear expressament per això. O sigui, tu vas a la... tu vas a DENAES, que és la Fundació Associació per a la Defensa de la Nació Espanyola, vas allà i es crea el maig de 2006. Això és gener de 2006. O sigui, es van crear per poder presentar una denúncia per ultraje a Espanya, incitació a l'odio, i demanaven 3 anys de presó al PP com a autor d'aquests delictes i a mi com a col·laborador necessari, perquè deien que... Hi havia complicitat. Sí, que jo li havia centrat la pregunta, sí, perquè... Recordo que deien que, com que tu reies a la broma, sí, eres còmplice de... Com si no poguessis reaccionar, diguéssim, a qualsevol broma, no? Que al final... I aquí va passar una cosa, que és que... I darrere d'això, perdona, hi havia Santiago Abascal, aquí. Bueno, és que aquest és el... Clar, però en aquell moment no sabíem qui era. Clar, clar. Jo no sabia qui... Jo vaig mirar qui són aquests de DENAES i em sonava el nom d'un sociòleg que es deia Amando de Miguel. Diria que Vidal Quadras també era, diria, eh? No, no hi poso la mà al foc, però crec que sí. I amb el temps, quan m'ho torno a mirar, i llavors ja ha aparegut Vox, veig que el president d'aquesta associació, que es crea expressament per presentar aquesta denúncia, es diu Santiago Abascal. I, de fet, DENAES encara penja de Vox a dia d'avui, diguem, no? I sí, sí, a partir d'aquí van passar moltes coses, diguem. El PP ho va passar molt malament. El PP tenia pis a la Barceloneta i pis al carrer Ribau, però vivia a Ribau tocant amb la Diagonal. Va deixar de viure allà perquè es trobava que l'insultaven pel carrer, que l'amenaçaven de mort. Jo aquí a la tele també vaig rebre amenaces de mort amb cartes. Vam haver d'anar a declarar al jutjat a Sant Feliu de Llobregat per explicar què era. I la jutgessa de Sant Feliu de Llobregat ens va absoldre. O sigui, va dictar una sentència... que era collonuda, deia que el PP era un bufó, que s'havien d'entendre les seves paraules com les d'un bufó i que feia ús de la llibertat d'expressió i que jo, en el meu cas, ni havia alentat, ni havia encoratjat, no, que el PP digués això, ni tampoc l'havia censurat, i ja està, ens absolia els dos. Llavors, DENAES ho va recórrer, l'audiència va acceptar el recurs i estaven pendents d'anar a judici quan es va morir el PP. Clauren, un any després d'això, tu el vas entrevistar al club? Sí. I veu parlar del tema públicament? Diria que pel programa 500 li vaig tornar a fer la mateixa pregunta, diguem. Mira, va dir això. Pepe Rubianes. Sí. Què? Coño, el nombre ya lo sé. Me conozco desde que era pequeño. Pepe. Sí. Creus que la unitat d'Espanya està en perill? Home, la unitat d'Espanya, n'hi ha dos Espanyes, no? Que era una cosa que havia d'aclarar. N'hi ha l'Espanya democràtica i de progrés, a la qual em mereix tot el respecte, m'entens? I n'hi ha l'Espanya feixista, casposa, ultrareaccionària i miserable, que no me merece en absoluto ningún desprecio. Entonces, a mi la unitat d'Espanya con l'Espanya de progreso i l'Espanya democràtica és una cosa que firmo, però ja, amb l'altra, ni en pintura. Yo le pediría a esta gent que pasase todo el vídeo, que pasase, no ese trozo, que pasen todo el vídeo y que se vea lo que hicieron con Federico García Lorca, ¿no? Lo que ese espíritu hizo con Federico García Lorca, que de aquí venía la historia. O sigui, ves que ja passava això de treure trossos, no?, i treure'ls de context. Sí, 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 que llavors ell d'alguna manera... A mi em sap molt greu una cosa amb això, que és que el PP ho va passar molt malament els últims anys de la seva vida, diguem, no? O sigui, i que això va ser una cosa perquè va tenir un boicot molt dur a Madrid, quan va anar amb l'obra Lorca Eren Todos... I, diguem, aquesta cosa, hosti, sempre m'ha quedat un mal gust de boca amb això, no?
És més, que et sap greu si ets malament. Em sap greu si ets malament, diguem, per una cosa que ell havia dit coses semblants amb, o pitjors en altres moments i ja està, i que si això... Si tu tens un programa de tele, si aquesta nit avui col·lapsa, ve un polític, que sé que no em portes ara, però ve un polític i et diu això, evidentment aquí està passant alguna cosa. Ara, és un còmic, aquí tothom deconstrueix el llenguatge Rubianes, no? Tu i jo no podem parlar així, no, però Pepe Rubianes sí que se li permetia, diguem. Llavors, en aquell moment, va passar una cosa també, diguem, per la part més televisiva que a mi em va molestar, que és que el Consell de l'Audiovisual de Catalunya va fer una nota molt dura contra el meu paper perquè deia que jo no havia marcat els límits que eren exigibles a una televisió pública i que era jo qui havia d'haver-li dit quines eren les normes deontològiques que regien a TV3 amb el Pepe Rubianes. I això, en aquell moment, sort, i això sempre li he agraït, i vull tornar a fer-ho, al Paco Escribano, el que era director en aquell moment, perquè el Paco es va negar a que jo llegís aquesta nota en directe, que és el que pretenia el Consell de l'Audiovisual, i a canvi em va fer una altra, que demanava disculpes a qui s'hagués ofès, i deia que jo havia actuat correctament. I llavors el CAC, diguem, després de fer aquesta nota pública, al cap d'un temps, va intentar unes disculpes privades amb mi, no? Però clar, la nota és pública i les disculpes són privades. Un clàssic, no? Sí. I això penso que en aquell moment, clar, encara estava pendent a veure què diria la jutgessa de Sant Feliu de Llobregat, no? I dius, home, a veure, CAC, no ajudeu gaire, no? Si vosaltres feu aquesta resolució abans del que digui la jutgessa. El trobes a faltar? Sí, el trobo a faltar molt, sí. Sí, com tanta gent el troba a faltar. Gent que l'estimava i el coneixia molt. Evidentment, la seva família, els seus amics, les vídues, les nòvies que havia tingut. Però molta gent el troba a faltar, no? Molta gent. És que era únic, és que realment era un personatge únic. Sí, molta gent, poder anar al teatre. O sigui, si tu et diguessin ara... Va, escolta'm. Demà... Una setmana. Avui fem col·la. Una setmana de... Demà ens anem a teatre. Demà anem al Capitol, que torni a obrir, que està tancat el Club Capitol aquell. Sí. I que torni a obrir i pots tornar a veure el Pepe Rubianes allà al teatre. Això seria fantàstic. Avui parlem a col·lapse de Pepe Rubianes. Ho sé, em fa molta il·lusió. Alberto, moltes gràcies. A tu.